vosaltres el temps, no? Perquè jo sóc d'aquestes que s'enrotllen. Em fas una senyal tipus, ha-ha. Em sembla que els dos... Els dos. Sí, som de la mateixa colla, doncs, perfecte. Un cartell de 5 minuts i després Súper. un cartell de 2 minuts no em feu Ah, pues eso es fantástico. Ese ya es més de lo que demanava. Sí, sí. I després faràs les preguntes, no, Natasha, si la gent vol un poc. Vale. Després de la presentació. Vale. Pues sí, moltes gràcies de la invitació, que m'ho estic passant súper. Està molt bé, està molt bé. Pepino. Anirem seient, si voleu, i em sembla que queda una mica de gent a baix, si els podeu cridar. Espera, que tinc això molt al davant. Podem moure una mica, que si no veig les botelles i no la gent. Així, no? Sí, sense aigua. Sí, el projector s'ha apagat. Com faré per tornar-ho a... No. Està bé. Hòstia, això dels projectors quan s'aparen, que no sé què que recalenta. Ara. Ja. Un segon que es posi en marxa. Falta el programa. No? Vale, pues mentre aquí el tenim ja. Començarem la segona taula rodona. Anem això una mica tard, però tot ho farem. Intentarem, jo crec que són dues presentacions molt interessants, farem el mateix format. Dues presentacions i després preguntes creuades, tot i que ara és presencial. I aquest cop anem a un nivell una mica més de gestió de finques, de gestió d'aigua, de veure com ens hem d'adaptar per una mica canviar les nostres maneres de fer de cara, ja hem vist aquest estiu el que està passant, i a veure com ens podem adaptar una mica. Per tant, començarem amb la Denise Bruckmann, del CREAF, que ens explicarà una mica temes de gestió d'aigua. Entenc que hi ha una part macro, però que també ens interessa com la part així més tècnica, pràctica, de baix. I després parlarà l'Hèctor, que ve de Proenec, i ja us deixo presentar-vos vosaltres mateixos, que ens parlarà d'un mapa d'ús agronòmic, que és una eina molt interessant i molt pràctica també. Merci. Moltes gràcies per la invitació i que pugui estar aquí amb vosaltres. Com ella explicava, soy Annelies Bruckmann, del grup d'investigació d'aigua i canvi global del CREAF, i fem diferents aspectes de la gestió de l'aigua en la gestió forestal, en la gestió de conca, i jo personalment m'ocupo molt de la governança per l'adaptació, doncs com prenem les decisions i treballo per tal d'intentar que hi hagi més ciència dins de la presa de decisions. Però fet aquesta intro, també disculpeu si algun dels enfocaments o algun dels elements els sentiu una mica llunyans. Jo no conec el vostre territori i no sabia exactament a quin públic venia, doncs estic molt encantada si vosaltres feu preguntes o puntualitzeu o em demaneu d'anar més a fons en un aspecte que us interessi més. Per la resta us faig una mica un enfocament global, com ella deia. Comencem amb el paper de l'aigua a l'agricultura, que ha sigut central en les polítiques de gestió de l'aigua a Espanya des de sempre. L'aigua va ser considerat el motor del desenvolupament i tenia que resoldre tots els problemes socioeconòmics del país. I hi ha aquí un senyor que es diu Joaquín Costa, que era un enginyer, que va promoure tota una política i uns principis de gestió que encara avui, increïblement, són els centrals. O sigui que d'innovació en les polítiques de gestió de l'aigua, poca, molt poca. I aquest senyor va tenir una idea de que la natura és molt injusta, perquè hi ha llocs on no hi ha rius, hi ha llocs de secà, hi ha estepes, deserts, i això no és just que hi hagi una part d'Espanya
húmeda, amb Pirineus i neu, i una altra part que no té aigua. Doncs aquesta injustícia s'havia de resoldre amb la solidaritat hidràulica, que significa moure l'aigua d'un indret a un altre, pantans, trasvasaments, canals, i tota l'estratègia es basava en distribuir l'aigua en els diferents territoris per tal que es pogués fer un procés de colonització agrícola i respondre a una necessitat que hi havia en aquell entonces molt fort, que era la de nodrir a la població. Doncs s'entén l'enfocament, però avui al dia realment aquestes polítiques de gestió estan fent molt de mal perquè tenen unes limitacions molt grans. Puc parlar molta estona sobre el paper de la infraestructura hidràulica, sobre l'ecologia, sobre els territoris, sobre la socioeconomia, sobre la política, a ser una eina molt potent que, com es diu, avui continua assenyalant les polítiques de gestió de l'aigua al país. El que va suposar això, aquesta idea d'injustícia i de distribuir l'aigua a tot arreu, és que va cultivar una demanda d'aigua blava, d'aigua que passa pels canals, infinita. Una set que no es pot trencar mai. Una demanda sin limitació. I per dir que és una situació que no tan sols és aquí, òbviament, aquesta filosofia es va estendre a tot arreu, és una qüestió mundial, però a la Mediterrània en especial, el regadiu té un paper clau. Entre aquí les dades del MEDEC, que és un informe de canvi climàtic que es va publicar el 2019, us lo aconsello perquè té moltíssimes dades sobre la situació de canvi climàtic a la Mediterrània, i parlo a la Mediterrània per no estar mirant-nos el melic, o sigui, tenim una situació que és semblant en tota la regió. Doncs, demanda d'aigua per al reg és la principal, és la més gran, i augmentarà vertiginosament. Per una banda, per el canvi climàtic, però també per l'increment de la població i de les necessitats de reg per fer productes alimentaris i no solament alimentaris. Doncs aquesta demanda es pot disparar d'una manera totalment incongruent amb els recursos disponibles. Això del canvi climàtic crec que tothom ho sap, canviarà la temperatura, amb la qual canvia també la humitat de l'aire, amb la qual tota la vegetació té una evaporació i una transpiració incrementada i, òbviament, això determina una necessitat hídrica per la vegetació incrementada també. Les pluges, en general, hi ha un descens lleu, però és molt fort que canvia la manera de ploure. Doncs pot ser que en termes globals no és tant el descens, també per l'evaporació incrementada, etc., però canvia totalment la manera de ploure. Si estem acostumats a tenir pluja al març, ara serà al gener. La torrencialitat incrementada en intensitat i freqüència, doncs que plou tot el que ha de ploure en un any, tot de cop, no? Doncs aquest règim que canvia és el que més impacte tindrà a nivell de pluviometria i no vull deixar a banda que la destrucció dels hàbitats, el deteriorament de la qualitat de l'aigua i, molt important, dels sòls, això augmenta la vulnerabilitat al canvi climàtic. Doncs, a part dels impactes directes de temperatura-precipitació, també els canvis d'ús del sòl i de la manera que estem vivint al territori, això incrementa els impactes. Aquí el senyor simpàtico, el Roto, us aconsello d'anar a veure, té tota una col·lecció de bromes, de vinyetes sobre l'aigua que són molt il·lustratives. I aquesta m'encanta perquè diu la sequia és falta de riego, diu l'expert. I això sempre ha sigut la mesura d'adaptació número 1 i per això us volia parlar del reg dins de la política de gestió de l'aigua, com un exemple. Ara, a l'entrar-me, la gent m'ha explicat que aquí no regueu tant, que no és la plana d'Urgell, etc. Doncs perdoneu-me aquest exemple de maladaptació, simplement perquè, clar, no he pogut adaptar la xerrada al territori en què estem ara. Una cosa important a dir sobre tot això és que el canvi climàtic és un problema, però el nostre ús de l'aigua és el problema encara més gros. Hi ha un índex d'explotació de l'aigua i per a Espanya s'ha calculat
Aquest índex és l'aigua que consumim enfront a l'aigua que tenim. I aquest balanç està tremendament desajustat. O sigui, l'escassetat que tenim d'aigua sobretot està donada, causada per l'ús que fem de l'aigua que tenim. Encara que a sobre el canvi climàtic estressa encara més els sistemes i redueix encara més l'aigua que tenim. Però jo crec que és molt important enfocar que nosaltres, encara que no existeix el canvi climàtic, estem generant escassetat amb la manera que l'estem fent servir. I el REC té un paper molt gran en aquesta creació d'escassetat de l'aigua. Us volia parlar, com us anticipava, del mantra de l'eficiència del REC com un exemple de com les polítiques de gestió de l'aigua han abordat el problema de l'adaptació al canvi climàtic i aquest desajust. S'ha centrat gairebé el 100% de les polítiques de gestió per l'aigua en agricultura s'han centrat en la modernització dels recs, amb un mantra de que l'eficiència del rec millorarà la disponibilitat de l'aigua per tothom, que podrem regar més i millor, i es diu, i és veritat, que el rec en si, i sobretot l'agricultura de precisió, estabilitza la producció, augmenta la qualitat, amplia la viabilitat d'uns cultius que si no no es podrien fer. A més, és molt còmode perquè no has d'anar obrint canals i aixecar-te al matí per anar a donar l'aigua a manta, no hi ha baralles sobre quin torn et toca i potencialment podria reduir l'ús de l'aigua. Però us aniré dient que això, desafortunadament, ha sigut una mala interpretació de les coses. Doncs s'han invertit més de 4.000 milions d'euros des del 2004, i aquesta xifra es queda molt curta, per fomentar, per injectar diners, per ajudar el sector basat exclusivament en la modernització de recs. La meva teoria, que ara us explico, és que necessitem un enfocament molt més ampli i, com vosaltres també heu dit, parlar amb el territori perquè les solucions s'han de diversificar i s'ha de mirar realment les necessitats del sector. I us dic que, desafortunadament, al final, des que es va començar la modernització, hem vist que la modernització el que fa és augmentar el consum de l'aigua. Per diverses raons que ara us explico. Hi ha l'efecte rebot, o Gibbons paradox, que és un clàssic del sistema de l'economia, en què si tu fas una innovació tecnològica, necessites recuperar la inversió feta. I tan sols pots innovar i comprar-te catxarros, invertir en tubs i sistemes, etc., si tens després els diners per compensar aquesta mega inversió. A més, el manteniment i operació dels sistemes. El que fa és que tota l'aigua que tu, en teoria, has estalviat amb aquesta tecnologia, la has de reinvertir immediatament per poder recuperar la rentabilitat agrària enfront d'aquesta inversió. Això significa que si t'han donat una subvenció per modernitzar i no s'ha canviat la teva concessió o la quantitat d'aigua total que fas servir, no hem estalviat. I, el que és pitjor, augmenta una extensió de l'activitat perquè regaràs fins a l'últim bordillo del camp, perquè normalment aquest fenomen va junt amb una extensió de terres, s'incrementa la superfície regada, al final estem augmentant el consum de l'aigua. Com veieu aquí, des del 2004, quan van fer el pla de xoc de modernitzacions de rec, doncs s'han augmentat vertiginosament les superfícies regades. I aquí volia dir una cosa, perquè abans també es deia, no? Sembla que l'única manera de fer agricultura sigui agricultura d'irrigació. Doncs el 70% de les terres encara avui al país són de secà. Doncs estem parlant que tot el budget d'aigua que hi ha se l'emporten un 30% dels cultius. I és un increment gegant que no compensa o fa que no hi ha un estalvi d'aigua real. També un altre concepte important a parlar és la diferència entre ús i consum. Es fa molta confusió en aquest sentit.
Doncs l'ús de l'aigua és la que tu prens d'una font i la portes al camp. La diferència entre ús i consum és que de la que uses, una part s'evapora, evapotranspira, una part s'integra amb la precipitació, doncs augmenta també una mica, l'altra se'n va per escorrentia o per colació profunda. Però el que diem consum d'aigua per als cultius és la que s'evapora, és la que les plantes evapotranspiren. Doncs el que passa és que amb la modernització del reg, abans de la tecnificació, tota l'aigua que arribava al camp, tota la gota, diguem, si t'arribava una gota, tota la gota s'aplica al cultiu. Però entre la percolació, etc., el consum real de les plantes arribava a un 60%. Hi havia un 40% de retorns, diguem. Bueno, 40 és massa, però un 30% de retorns. Amb la tecnificació, tu utilitzes una part petita de la que abans feies arribar al camp, però el consum augmenta a un 85%, perquè tota la que poses és la planta que la evapotranspira. Doncs aquesta idea de que estem consumint menys aigua, aplicant menys aigua a la planta, té uns errors de fons de la comptabilitat, de l'eficiència del reg i de l'eficiència d'aplicació de l'aigua als cultius. Dit una mica d'una altra manera, el primer part que us deia, des de la reserva, l'embals de la font o el que sigui, fins al camp a regar, aquestes pèrdues, si tu redueixes aquestes pèrdues, estàs incrementant l'eficiència de l'aigua, de l'ús de l'aigua, i pots estalviar aigües reduint les pèrdues. Però, si mirem de l'aplicació al cultiu, reduint els retorns i augmentant l'evapotranspiració de les plantes, perquè són plantes que estan hormonades, que no és com els cultius intensius, són plantes que tenen també molt d'abono, són plantes que evapotranspiren amb professionalitat. I doncs realment no hi ha un estalvi, hi ha un increment del consum net d'aigua. Doncs, augmentant la superfície amb aquesta cosa, podeu entendre com en tota la Mediterrània s'han assecat els recursos modernitzant regadius. A més, consolides cultius. Tu estàs amb el deute, estàs en un deute que has de recuperar. Doncs és un exemple de maladaptació que ha sigut una mirada massa tancada en el problema de l'aigua que hem d'estalviar. Les màximes tecnificacions que hem vist no redueixen el balanç entre consum i disponible d'una manera consistent. A més, com us deia, el canvi econòmic fa que indueix una industrialització agrària, una intensivització dels cultius i una especulació amb els drets d'aigua. Hi ha una versió d'aigua que es diu aigua de paper, perquè encara que tu tinguis una concessió, si la font està seca, ja pots tenir aigua, però està simplement en el paper. I hi ha tot un negoci, puc entrar en el tema especulatiu sobre els drets d'ús de l'aigua, encara que l'aigua ni existeixi. Hi ha també tota una especulació en l'obra hidràulica, que al final molts canals simplement han fet guanyar diners als que els han construït i els pagesos moltes vegades es troben amb canals que ni tan sols hi ha aigua per fer-lo passar, exemples Garrigues. Fomenta aquesta intensivització del cultiu tan depenent d'aquests insums del reg, també implica un increment d'ús d'energia, increment de l'ús d'insums, de producció, pesticides fertilitzants i aquesta dependència del mercat global. O sigui, és una mica un motor d'industrialització. L'aigua sempre ha sigut un motor de la industrialització de l'agricultura i avui parlàvem d'energia. S'ha triplicat l'ús energètic en els últims 10 anys, tan sols. S'ha triplicat l'ús energètic en l'agricultura per el reg a pressió. S'ha de tenir en compte aquesta cosa. Uau, ok, voy ràpido. Indueix canvis a la fertilitat de la terra, etc. I un punt important, la governança. Si hi ha un tub, hi ha una aixeta i hi ha algú que el decideix sobre qui, quan, com i a quin preu té l'aigua. Doncs és molt important tenir en compte que amb infraestructura hidràulica sempre hi ha un canvi de governança, d'accés a la presa de decisions i un paper de l'aigua
doncs, controlat per molts interessos que molt sovint no són els dels pagesos. Cap tecnologia ens protegeix del canvi climàtic. Cap tecnologia per si sola pot ser una mesura d'adaptació. S'ha d'enfocar les coses d'una manera integral. I aquí és molt important que hi hagi més ciència en la presa de decisions, perquè existeix ciència nova d'anàlisis de sistemes, d'anàlisis de sistemes complexes, en diuen, que poden ajudar a la presa de decisions per tenir en compte molts factors, igual que per evitar que passin coses com la inversió massiva de diners que haguessin pogut servir per tantes altres coses en el teixit rural, en vez d'injectar-los tot en una única solució que després es revela equivocada. No? El disseny és clau, integrar aquesta visió holística i complexa dins el disseny de les solucions i, com deien tothom abans, la diversitat, la diversificació és l'eina millor per la gestió del risc. No? La flexibilitat, la diversitat és clau per la gestió del risc, que els agricultors tota la vida van entendre molt bé la gestió del risc, però sembla com que s'ha desligat la política de gestió de l'aigua de lo que són les consideracions del camp. I voilà, canvi de model agrícola, crec que no us dic res de nou, però canvia la demanda i canvia l'impacte del canvi climàtic segons quin tipus d'empresa o model agrícola estàs utilitzant. Dos pinzellades, i podem entrar més a fons. Es parla molt de la diferenciació d'aigua blava i verda. Jo crec que això és un punt clau. L'aigua blava ha sigut aquesta transvasada en tuberies damunt i avall del país. Allà podem diversificar. Hi ha moltíssima possibilitat d'optimitzar el disseny de sistemes. Moltes vegades s'ha fet realment amb una idea d'enginyeries de ports de camí. Tot recte per aquí, impressió, tot com si fos geomètric. Hi ha moltes opcions de disseny de sistemes de reg que poden reduir increïblement el consum d'energia i d'aigua. Diferents fonts, combinar fonts. Moltes vegades quan la gent entra en una comunitat de reg, deixa els pous, deixa altres maneres d'acondicionar la terra, perquè tant ha arribat l'aigua de l'aixeta. No? I això és una lògica que s'ha de recuperar, canviar un altre cop, integrar diferents fonts. I en aquest sentit es poden combinar solucions segons el cultiu, segons el lloc. Hi ha una diversitat immensa. Aquí poso 4 exemples, com les swales i berms, és aquesta imatge d'arriba, no? on tu acompanyes l'aigua de pluja per infiltrar el subsol. Els embassaments més importants que tenim és el sol. Doncs tenir aigua, saturar el sol amb aigua és una manera molt important per guardar-la. Ok, no entro ara, però reg subsuficial, hi ha moltes maneres de donar als cultius molt més aigua del que es pensa respecte al degoteig, que és l'única, sembla, manera de regar que hi ha. Aigua verda, l'aigua que està dins del sòl. Doncs l'estructura del sòl és clau. Tothom sempre hem anat veient com l'aigua era aigua blava que has de posar en el reg, però després ningú s'ha cuidat de la part on estan les arrels. Doncs tota la feina que fa molta gent per recuperar la fertilitat, l'estructura, la vida al sòl, és clau en la gestió de l'aigua en agricultura. I no vull exagerar, crec que és una de les parts més importants que tenim. Poso aquí l'exemple del polyfarming, és un projecte del CREAF que parla d'energia regenerativa, que integralment basa tota la gestió de la finca sobre la recuperació de la microbiologia, de la fertilitat del sòl i de la seva estructura. Vaig ràpid. Altres enfocaments són més de caràcter agronòmic. Canvia el calendari agronòmic. Si nosaltres ja sabem que al març no plourà, doncs hem de canviar sistemes de rotació, associacions de cultiu. Hi ha molt de marge per tenir en compte aquests canvis fonamentals en el calendari agrícola. Tipologia de cultius, ja l'heu dit en aquesta jornada, varietats, ja veig que ho teniu molt present. I la biodiversitat útil pot ser llunyà, però no. La presència d'ecosistemes i de biodiversitat al camp també ens donen aigua, també ajuden en la
en mantenir l'aigua al sol i que hi hagi un microclima i que hi hagi humitats en zones importants. I després hi ha gestió d'empresa, costos, beneficis, valors. S'ha d'integrar totes aquestes consideracions dins el disseny de la finca i el disseny del model empresarial que una persona vol portar endavant. Tot té molt a veure amb quanta aigua necessitaràs i quina energia necessitaràs per tal de desenvolupar el cultiu. No entro en totes les altres coses, però remarcar algo que he escoltat aquest matí també, que necessitem el coneixement antic i nou per resoldre el problema. No existeix una solució màgica, com deien abans, no existeix cap solució unívoca com tant li agradaria vendre, modernitzem i esteu tots tranquils. No és així. Hem de crear aquest balanç, un nou balanç entre el que tenim i el que necessitem. Doncs, com us deia, la demanda d'aigua és més poderosa del canvi climàtic, que la salut de les masses d'aigua s'ha tingut sempre com a una segona part. Ara veiem que amb aqüífers degradats, amb rieres degradades, és que es trenca aquell cicle hídric local, micro, que mantenia viu tot un sistema que va més enllà de la microparcel·la que estem estudiant. S'ha de mirar tot el sistema agroecològic en el seu conjunt, que és el que dona l'aigua, la que sigui, poca o molta, però en un lloc. El consum d'aigua i les polítiques de gestió de l'aigua per l'agricultura és totalment una bogeria, o sigui, l'aigua que prometen, les concessions que atorguen, els canals que construeixen, ho sento, no resoldran el problema de l'escassetat i jo crec que amb això ja he dit tot, perquè la visió integrada i combinar solucions realment és el camí a fer. I espero que en el debat podem parlar més a fons d'altres aspectes i que, perquè ha anat una mica ràpid, us agraeixo l'atenció. Moltes gràcies, Annelies. Moltes gràcies per respectar els tempos, que sembla que és algo complicat. I ara l'Héctor Carió de Proenec ens farà la presentació. Sí, de fet, ens posem cap aquí, si vols, si de cas. Sí, no, vente aquí. Aquí, si vols, vale. Si més còmode estaràs, no? Sí. Bones a tots, gràcies per convidar-me. Vinc del País Valencià, vinc de lluny, però també contar-vos un poc d'on surto. Nosaltres tenim una consultora, jo he estat 17 anys aquí a Catalunya vivint, vaig estudiar enginyer agrònom a Lleida i fa 5 anys que vaig tornar a la meva terra. I un poc he intentat, amb la meva experiència laboral de molts anys, de moltes responsabilitats, moltes coses, anar aglutinant pràctica, no teoria, i veient un poc quines coses bones es poden replicar pels territoris. I avui em convidaven a parlar d'una eina, d'un instrument, que és un mapa agronòmic, que és algo que la política voldria implementar, però no implementa, és a dir, és algo molt nostàlgic, però és més complex de fer del que arriba a imaginar-se, perquè un mapa agronòmic determina moltíssimes variables per a entendre el territori en si i prendre unes decisions. Què vull que entengueu del mapa agronòmic com a instrument? Vull que entengueu que és un instrument per prendre decisions amb una variable tècnica per part dels agricultors d'una zona. És a dir, si tu tens 3 hectàrees i tens cereal, no pagaràs un servei tècnic per analitzar quines oportunitats de conreus pots implementar en aquell sòl. És a dir, tu no em pagaràs a mi per dir-te si pots posar una variabilitat de 11 conreus, això no ho pagaràs, no podràs pagar-me, i per tant nosaltres el que fèiem era vendre això als ajuntaments i a les institucions perquè fessin alguna cosa molt més democràtic. O sigui, posa a l'abast de tot un col·lectiu, de tot un territori, una ferramenta que
si has heredat unes terres o hi ha un canvi de tendència i la decisió ve d'una cultura antiga i d'una barra al bar, per tant, al bar, si aquell planta ametllers i aquell m'ha dit que es paga allò ja és ben car, és un poc la tendència de l'agricultura dels últims 40 anys. Nosaltres el que diguem és, ostres, analitzem moltíssimes més variables, les agronòmiques, les socials, les ambientals, les del canvi climàtic. És a dir, tu dius, hòstia, això com és... Bueno, hi entra un poc en un anàlisi matemàtic, és a dir, nosaltres el que fem és unes variables, una ponderació d'aquestes pròpies variables en una matriu de decisió, i per tant, així, jo quan vaig pel poble em diuen, com has posat aquest conreu? Bueno, és matemàtica, això no ho he posat jo, m'enteneu? És un poc que entengues la part tècnica sense entrar en la connotació nostàlgica de dir, a mi m'agradaria fer vinya a la Vall del Cor, entens? No, anem a veure què es pot fer. La part econòmica és una altra de les variables, és a dir, abans un senyor, abans que faig la presentació del que és un mapa agronòmic i veiem un poc el treball, preguntava a la taula anterior què faríem si fem una recuperació de feixes després de fer una actuació forestal a les vores del camí, de l'associació forestal. Això ho conec molt bé, vaig estar gerent de Fundació AFMA, que són expresidiaris, treballaven en l'entorn forestal i fem aquesta recuperació. Per tant, aquesta recuperació, al pla de Bages, que hi havia una bodega que estava despuntant, que feia varietat pica-pó i tal, que es diu Abadal, molts veien oportunitat de negoci. Com a mínim, si em paga bé el raïm, això ho puc fer. Aquestes recuperacions de feixes permetien fer un raïm a bon preu. És a dir, sempre que vull recuperar uns mosaics agraris dintre d'un entorn forestal, amb la dificultat que això contempla, tot i que t'hagin pagat la tallada la Diputació de Barcelona, la Diputació de Lleida, no sé quantos, després hi ha una feina molt complexa, que és que entra el jabalí, que entra el no sé què, que ho tens que tancar, que no sé quantos... Si el producte no té una valorització econòmica, saps què? Oblida-te'n. No serveix per a res, per a res. Si no hi ha transformació de producte i això es valoritza, no serveix per a res. Ja vos explicaré el mapa econòmic i entendreu per què us he fet aquesta anècdota, perquè la variant econòmica és fonamental per a prendre decisions. Tant com lo de les llavors tradicionals, les variacions tradicionals, si la restauració del plat quadrat no paga el que val un fesol de la peladilla i paga un fesol peruano que produeix més quilos per unitat de superfície, oblida-te'n de la varietat tradicional. Enteneu? Passa per una promoció directa dels productes que produïm en l'entorn. Per tant, una de les variables fonamentals per a nosaltres, quan es recuperen varietats tradicionals, sòl productiu, etc., o te la jugues perquè quan fas un mapa agronòmic que te'l paga una institució és perquè hi ha un despilfarro en territori i ja no sabem ni què posar i estava allà a l'aire, i al final això és el que volia introduir. Si voleu, jo he fet aquí una mena de què era l'objecte, no? L'objecte aquí posava que era plasmar en una planimetria, quina tipologia de conreus s'adapten millor en un lloc o en un altre. No vol dir que jo t'estic dient aquí va aquest conreu, sinó tens un fullol de 6 conreus que estan puntuats, que diu millor aquest, segon aquest, tercer aquest. Penseu que agricultors n'hi ha de molts tipus, des del professional, al vocacional, a l'extraordinari, que son pare té la terra i no la vol perdre i ell treballa a la fàbrica o és mosso d'esquadra i en dissabte va allí, enteneu? Per tant, hi ha conreus que estaran molt destinats a una persona que és un professional, que destina totes les seves hores a allò, i n'hi haurà conreus que s'adaptaran millor. Si jo t'estic dient, no, millor fes, no sé, imagina't un conreu que necessites unitats de treball agrari en una hectàrea, necessites 6 persones per a fer flor tallada. Doncs vale, sí, i d'on les trec les 6 persones? On treballem? Vull dir, que entenguem que cada territori, quan s'analitza, és que veure quanta gent hi ha al territori, com es pot fer, etc. Jo això que sempre quan ho presentava, i tot això ve arrel de que nosaltres fem plans estratègics de desenvolupament agrari sostenible per a municipis i dins sempre poso aquesta ferramenta, perquè això la llei d'estructures agràries valenciana diu que toca fer-la però no la poden fer. I jo sempre poso que si no sabem on anem és probable que no arribem a ninguna part.
saps? Això és l'agricultura. Al bar, ara mos posaran al rec, tirem una escopetada, o si li peguem a la perdiu. Nosaltres, què he fet aquí? Per a fer-ho ràpid i perquè s'entenga, he portat un municipi que nosaltres hem fet un mapa agronòmic i així es veu un poc i veus el resultat en 6 fulles finals i dius, esto me gusta, m'entens? Aquesta és la cosa important. Nosaltres incloem ahir des de la zona productiva regable del municipi a les parcel·les abancalades d'antics conreus de les nostres muntanyes, és a dir, com tot el que hi ha aquí és secà i unes zones en regadiu, per exemple. Nosaltres el que vam fer va ser analitzar els condicionants, en una etapa inicial, condicionants principals, molt parlant amb la gent, buscar fer un DAFO per conreus, és a dir, els conreus existents i alguns que són tendència, i buscar, doncs aquest s'adapta més bé al canvi climàtic, aquest pateix de fusàrium, aquest té risc de gelades, clar, perquè si tots volen posar el mateix, hi ha unes zones fondes que hi ha gelades i d'altres, saps? Un poc, anàvem feient un poc i analitzant els conreus en si per a generar una matriu d'efectes. Nosaltres, això que vos conto tan ràpid, saps? Imagina't-ho. Volia portar-ho abans, però nosaltres hem fet, per exemple, imagineu-se, variables agronòmiques del sòl. Hem fet, a partir d'un anàlisi geològic d'aquest sòl, les orientacions i les vessants en la tipologia de sòl que hi ha, nosaltres hem fet, per a no gastar-nos 20.000 euros en mostres de sòl i analitzar edafològicament quin sòl hi ha allí, perquè penseu que l'agricultor dirà vull posar aquest conreu, no, però és que calcari no va bé per aquell sòl. Jo el que faig és evitar que ell pagui una analítica de sòls, una interpretació d'aquell anàlisi. Què fem? Analitzem un territori com geològicament, en la formació i configuració d'aquell sòl, en els fondos, pendents, no sé quantos, i analitzaven on prendre les mostres, i així anàvem fent condicionants. Nosaltres vam fer un mapa de partides municipals, perquè les partides municipals dels municipis tenen, a vegades no són polítiques només, les marjals, hòstia, el fondo blanc, les hortes, ja entra en les partides i entendràs moltes coses d'un territori. Després vam fer un mapa geològic, un mapa de pendents, no és el mateix treballar en pendent que sense, potser en pendent és que en un cavall per allà dintre. Pendents geològics, fent interaccions amb el GIS, el que feien era lligar les pendents amb la geologia i així podíem prendre mostres d'allà on volíem. Geològic, vam fer els punts de mostreig, interaccions geològics pendents, punts de mostreig, partides amb els punts d'anàlisi de sòl, això estic donant-vos només el sòl, mapa d'utilitats geològiques de maneig. Nosaltres, quan vam treure el mapa d'utilitats geològiques de maneig, interpretaven que tota aquesta zona en si era bona per a unes coses, edafològicament parlant. Tota aquesta zona era bona, però tranquils, que després era climàticament quina era la bona i quina deixava de ser la bona. Vull dir, així totes i cadascuna de les variables que ara aniré ràpid i veureu un poc. Nosaltres vam fer uns paràmetres bàsics, així hem fet uns mapes i tu pots tindre una ideació de dir, mira, tinc matèria orgànica amb aquest sòl, un 1,5%, si volgueres fer hortícoles i necessites un 3,2, saps que et falta un 1,7. És recomanable que tu et facis un anàlisi particular, però si reflexiones i t'ho estan posant en bandeja perquè t'ho ha pagat una institució o algú, ja prens unes decisions. Per exemple, el calcari actiu et pot dir ja quin portampel hauries de posar en segons quins conreus. Teníem anàlisis de sòl, traiem els resultats d'unes parcel·les objectiu que estaven buscades, així com us he dit, buscant el punt homogeni de cada una unitat de maneig. Vam fer els mapes, vam fer moltíssims mapes. Després vam fer condicionants principals, la disponibilitat d'aigua, els microclimes de les diferents zones càlides i fredes. I és quan ja tens que prendre una decisió per partir el territori. Si tens aigua o no tens aigua, és a dir, el que té aigua és regadiu, el que no té aigua és secà. Aquesta és claríssima. Però dins dels territoris sempre hi ha zones més càlides i més fredes. A unes fredes faràs pistatxos i a unes càlides faràs aguacates, per exemple. Una fantasia, però per entendre-nos, buscant les diferències d'una manera dura. Quan vam fer el DAFO, nosaltres el que fèiem era, segons el conreu, diem, per exemple, s'adapta a les gelades, pateix de fusàrium,
saps, per exemple, olivera, ametller, saps? Hortícoles, cereal, pistatxo, etc. I així anàvem analitzant totes. Nosaltres, la nostra matriu d'efectes, són 3 grans potes. El tipus agronòmic, normal, que és el que el pagès li agradaria entendre, el tipus econòmic, que és el que al pagès encara més li agradaria entendre, saber el futur, i el tipus ambiental, això li és igual. Però s'ha d'analitzar, sobretot, si veieu, jo ja ho vaig posar ahir, la sensibilitat al canvi climàtic. Tots posen un conreu, com ara, per exemple, el País Valencià és tot un aguacate, és el tròpico, saps? De Màlaga hem pujat allí. És que l'aguacate està sobre 7.500 metres cúbics hectàrea l'any, campió. No tens ni puta idea de lo que això arriba a consumir quan abans eren cítrics, que eren 3.500. El problema t'ha de pegar a la cara, perquè ara el sol està abandonat, és a dir, allí una fanecà, allí somien per vendre 860 metres en 10.000 euros perquè vinga un estranger i fer-se un xalet. Vull dir, és molt i moltíssim importantíssim, per això avui li diu molt a la jornada. Nosaltres el que fèiem era, si veieu aquesta barbaritat, posa secà càlid. Això és un mapa, això no és un mapa, això ara ho passarem a un mapa. Tenim la tipologia secà càlid i totes aquestes variables són les que es prenen com a decisió. I si veieu, té un percentatge que és la ponderació que li donem nosaltres a cada una de les variables per a prendre la decisió. És a dir, nosaltres no deixem res de banda, però potser les necessitats hídriques de tot és un 17% i la sensibilitat al canvi climàtic un 12%. I un benefici un 12%. Posa benefici també perquè així es motiven, saps? Per a prendre la decisió. Però si veieu, després treuríem l'altre mapa, perquè nosaltres diferenciàvem el territori en secà fred, secà càlid, regadiu sec i regadiu càlid. És a dir, 4 grans mapes del territori. Tu tens la parcel·la, el polígon tal, no sé quant, hòstia, on està això? Hòstia, ho han posat a secà fred. Anem a veure què s'implementa a secà fred. Us estic ensenyant un poc perquè veieu com varia segons el mapa la ponderació que té cada una de les variables per prendre la decisió matemàtica. Jo dic matemàtica perquè no la volíem matar més. Després us ho ensenyo ràpid, però després us contaré unes anècdotes espectaculars. Veus? Veieu aquí posa secà càlid, secà fred, rec càlid, rec fred. Si veieu, aquí ja està posicionat què s'adapta millor, la puntuació menor és la que va primera. Tu vas del primer a l'últim. Home, jo soc del País Valencià i aquest mapa està dins d'un territori de cítrics tradicional i el cítric era l'últim. Es tornaven locos. Saps? Ho havien fet jo i 4 agrònoms. Aquests tios no tenen ni puta idea. Tal qual. Penya està loco. Acaba de vindre ja a Catalunya. Què ha passat? Veieu que posa vinya i garrofer? Veieu que posa garrofer segon? Garrofer. Ara el garrofer resulta que la garrofa resulta que ara la paguen, que veig només veuen la pasta, la garrofa val 1,35 €, estan liquidant-la al quilo, estan tornant-se varilles, 1,35 € al quilo, quan un garrofer en 9 anys produint pot produir-te 150 quilos, un garrofer està fent 150 € nets, perquè saps què? Pixant-li a la soca i tirant-li un grapat de fem, funciona. Escolteu bé. Per tant, ara vaig pel poble, pel mateix poble, i em diuen, tio, tu això com ho sabies? Ha canviat la panoràmica, m'enteneu? De dir-los que el cítric no valia una xapa, i no era perquè no tenia adaptabilitat, no era per res adaptable, era per la part climàtica i econòmica. Els competidors són tercers, ja no n'hi ha, plantar això és morir. Això es fa a Sud-àfrica en 4 xapes, en jornals tirats. Estàs competint en un mercat global en el qual t'estic dient no plantes això, que a un altre lloc ho fan molt més barat. I la garrofa, com és de la conca mediterrània, i en aquell moment nosaltres que analitzàvem conreu per conreu, ja vam descobrir que anaven a prohibir, entre cometes, per preu, donaven la garrofa, la farina de garrofa per alimentació animal. Per tant, els preus de 30 cèntims al quilo s'havien acabat per tota la vida. El garrofí, cosmètica i medicació, i la farina per a l'alimentació humana.
Jo veia diners ahir, saps? I com es l'agrà, ho vaig acertar. Però volia explicar un poc un cas pràctic, això és un mapa agronòmic pràctic, i dius, ostres, que quan s'implementa un territori tindrem disputes, si algun dia es fa aquí, però és així. Xulíssim, tu veus això? Tu saps que la teva zona és càlid més càlid, perquè vaig fer càlid més càlid, però posa, tu veus això de sí, que després ho he fet per fulloles petites perquè vegues polígon i parcel·la. I posa la llista que li encaixa a la teva parcel·la. Joder, vaya nivell. Això és bestial. I és més bestial del que pareix. Perquè tu no tens temps, no tens recursos, no eres professional, i jo t'estic dient, home, pots posar aquestes 5 coses. No cal que vagis a l'última, ves a les 5 primeres. Si tens temps, fes hortalisses, guanyaràs diners. Fas eco, més valorització, més diners. Rec fred, bueno, us estic ensenyant un poc com s'acaba aquesta feina. Els companys meus també de Lleida vaig estudiar amb ells, són màquines, són doctors agrònoms, ara ho han fet per tot un territori també. Vull dir, és algo que és prendre unes decisions tècniques per part d'un criteri matemàtic, multicriteri, i donar-li un matxacat, que és el que el GIS ens ha permès donar-li a la ciutadania, és que d'una manera fàcil, sobre una planimetria, tu vegues què s'adapta millor a la teva tipologia de sòl, clima, orientació, tal, considerant d'aixòs factors. Jo, per tant, això sí que vaig llegir-ho de manual, diu, aquest instrument de caràcter general permet als diferents actors agraris que volguessin plantar de nou o recuperar parcel·les ermes poder encarar un nou projecte cap a una direcció més encertada per als condicionants actuals analitzats, agronòmics, de mercat i ambientals. A més, dona una visió tècnica de les possibilitats, no és intuïtiva, no es responsabilitza de la volatilitat del mercat global. Això faltaria. Saps? Una multinacional allí diu, vaig a fer un camp de golf. I jo tindré la culpa, saps què vull dir? I trasllada aquesta anàlisi i el risc, com tot en esta vida, de la incertesa al propi actor agrari. Jo l'oriente, jo no, el nostre equip. La ferramenta, això ho pot fer qualsevol. Estiguem preparats, podem fer aquest anàlisi i és un mapa agronòmic, és una ferramenta molt bona per a prendre aquestes decisions. Perquè si només al bar veuen que es pot fer aguacate i jo sé que la dotació és de tants metres cúbics i ara la comunitat de regants no té un puto duro, se li estan trencant les instal·lacions de fa 35 anys perquè envelleixen i allò rebenta i allò tal, necessiten pasta. Com? Si tu tens més consum d'aigua per superfície, jo replegue aquesta pasta i pague tots aquests altres forats, que són les derrames que es diuen. Per tant, com més vagin fent-ne més. Però arriba un punt en què si tots posaren aquest conreu, mort. No tindries aigua, hi haurien restriccions. I això és superperillosíssim, perquè ells no tenen aquest número. No el tenen, això t'ho dic jo. Que he sigut director de Grans Regadius, conforme tu dius. Jo vaig fer el Segrià Sud, fases d'aquestes antigues de milions d'euros. I la base agronòmica, el pensament, era molt bo. El problema és què passa després, saps? El pensament és molt bo, molt, però el que passa després no. És a dir, si tu et donen una dotació de 1.500 metres cúbics hectàrea l'any a un territori de secà per implementar els conreus com la viticultura, que els primers 5 anys, si no plou una gota, la teva inversió se'n va tomar pel sac, endavant. Però si després resulta que no s'apunten tots, perquè com al territori ja no hi ha gent, ja no hi ha relleu, si venen les empreses de fora a quedar-se amb la superfície i la renden, ras, i planten conreus de 5.000 metres cúbics hectàrea l'any, perquè sobra territori i no han posat el rec de més, és que es canvies fins el paisatge. Per tant, jo això ho he viscut, saps? I, per tant, aigua acaba. Si vols posar l'altre, si em queden 5 minuts... 5 no, un. Me'n queda un. Un minut, doncs, home, vull posar-vos les matrius, que les veieu, ja que la curra és molt gran. A veure si podem trobar-ho. Això no. Les matrius és un poc que digues, hòstia. O, per exemple, així, podem posar-ho. Com es veu? Es veu ahir? Es pot llegir, això, no? Bueno, però això com no ho tenia a la presentació, és dir, veieu el cultiu? Doncs moltíssims cultius que tu has anat pels pobles de la zona
i t'han dit, no, aquí fem això, aquí fem allò, aquí fem això, ara estem provant de plantar això, ara el safrà aquest, ara la ceba aquesta, no sé quantos. Bueno, doncs anem a veure quines són les... Tenim un DAFO, debilitats, amenaces, oportunitats, que presenta tot això. Ho hem presentat ràpid. I això són les matrius, a veure, tira amunt. Amunt? Sí, tu mateix. El tinc per així. Això. Cada una de les variables que estan aquí les tenim definides. O sigui, no dic jo, això és de tipus... Això seria la bomba. Vull dir que això està, com això ho ha vist, està la consellera d'Agricultura, jo ho he fet molt bé. Perquè no diguen, hòstia, i s'ho volen copiar. Veus? I aquestes són un poc les fórmules nostres de matriu, que són els nostres criteris de matriu. Al final és analitzar amb la gent del territori, analitzar les variables climàtiques i de sol, les de mercat i les del canvi climàtic i la seva adaptabilitat, que segurament són lligades molt a l'aigua. Per tant, a partir d'ahir el que fèiem era fer aquesta aposta friqui de fer mapes agronòmics que ens van contractar amb algú, però que realment és una ferramenta molt bona per a una persona o per un territori. Això si ara tu eres del poble, ho tenen a la web, la gent s'ho descarrega i diu, hòstia, és que t'ho han fet gratis, saps? Això és una cosa que gratis també agrada molt i ja està. Bueno, no parlo més, ja ho tinc. Gràcies. Vale. Moltes gràcies, molt interessant les dues intervencions i crec que ens donen moltes eines per mirar una mica el que estem fent i el que podríem fer. No sé si teniu preguntes, igual intentarem fer curtet perquè si no, això, el retard que hem agafat no el recuperarem mai, però una o dues preguntes jo crec que sí que per aprofitar una mica la presència d'aquestes persones aquí. Sí, sí. Sí. No, volia compartir que m'encanten les vostres xerrades, m'han donat una idea, és superinteressant. Volia compartir que estem fent una feina amb la cooperativa de Falset, el Priorat. El Priorat porta uns quants anys fent com mapes de canvis de cultius amb el tema de canvi climàtic i tal, perquè com que saben que arriba tot, surt el tema de la vinya i per també com fer una diversificació de cultius al Priorat, perquè també saben que la vinya hi ha un moment que ja no donarà més de si, diguem-ne. No la vinya, sinó la fanfàrria que hi ha al voltant de la vinya. I amb la cooperativa agrària de Falset hem fet un acompanyament d'un any perquè ells estan fent una reflexió estratègica sobre què faran els propers anys, perquè la cooperativa agrària d'aquí 10 anys mor si no hi ha un canvi d'estratègia, no hi ha relleu, pagesia, deixant els camps, etc. I ha sigut superinteressant perquè hem arribat a la conclusió molt bona i molt encertada de diversificar cultius i ara estem fent un mapa de finques, totes les finques que tenen de socis sense relleu, per fer com una planificació de cultius experimentals amb el canvi climàtic i tal. Hòstia, i m'ha semblat... Comparteixo això perquè és xulo, perquè no està passant molt al nostre territori això, i el cas de Falset és interessant, i m'ha flipat l'eina aquesta d'aquest estudi, perquè es podria fer... Agafar les eines de la cooperativa, les terres de la cooperativa agrària i fer com aquests mapes de cultius i tal. M'ha semblat superinteressant perquè ells tenen com 5 o 6 cultius que volen provar, però clar, tot molt una mica sense gaires eines per valorar els cultius, saps, realment? Falta la fórmula. I així després no discutixes. És veritat, Et poden dir, per exemple, a veure, seran 7 cultius, seran per a l'adaptació al canvi climàtic. Bueno, doncs potser es pot començar per analitzar-ho amb una DAFO únicament, sense tindre molt criteri, i analitzar l'adaptabilitat en aquestes parcel·les. I a partir d'ahir es prendrà una decisió encertada una vegada es veien resultats a les parcel·les. I s'amplia amb el criteri econòmic, ambiental, saps? La idea és que com en algunes proves pilots, de fet és xulo perquè volen fer com una incubació de projectes agraris de gent jove, com a cooperativa incubar projectes agraris de joves i econòmicament sostenir aquests projectes per provar coses i després ampliar altres parcel·les i així, però és superinteressant, m'ha encantat. Milions de preguntes, però ja... La qüestió és que jo penso que això és molt més democràtic perquè aquest funcionament no deixa de ser un canvi experimental de l'IRTA català que jo l'he viscut tota la vida i al final... Sí, l'almendro tal, s'adapta bé aquí, tal, no sé quantos. No, això, tu prens la decisió a ta casa per la nit, mirant per internet, entres a l'Ajuntament, entres a l'Aresta, al
consorci, no sé, a la Vall del Corb, entraries allí i diries anem a veure el municipi que el Fonoll, ras. Sí, és que pensa que és més democràtic en el sentit de que tu prens la decisió, tu assumeixes el risc i tu eres el coneixedor de la tècnica que hi ha darrere sense pagar-li a ningú, només que l'ha pagat una institució. Per tant, està bé les proves pilot i això, però al final els agricultors van rectes, saps què vull dir? Si parlen al bar d'una cosa i treus això, durant 15 dies, 20 dies parlaran d'això. I això ja, com és seu, ja es mareja molt, saps? Ja t'ho dic jo, saps? Jo agafo la paraula. Jo trobo que és molt interessant també per posar en valor justament aquí és una terra sobretot de secà, tot que hi ha una part de la Vall del Corb que comença a l'altra punta on hi ha una mica més de rec, però el que tenim per aquí és un secà frescal. I això està molt poc posat en valor, d'alguna manera. Quan al final hi ha algunes zones on tenim síquies abandonades, terres d'horta abandonada, un secà frescal on es pot provar d'altres coses, i una mica era l'interès també de convidar-vos als dos perquè justament pensem que hi ha un potencial de diversificació aquí que no s'està impulsant, però perquè justament molts pagesos no tenen les eines. És a dir, sí que veig que ara mateix el que estic fent no tirarà, vull dir que d'aquí 10 anys això no serà rentable, ja ho és poquet, i si no fos per la PAC, clarament no faria res, però no sé què pujar. I justament jo crec que d'una banda amb aquestes eines i d'altra banda amb una revalorització del sistema de gestió de l'aigua, aquí nosaltres no som rec, per tant ser real, i ordi i blat per animals. Jo volia, potser que també per tallar una mica, i com no m'he entretingut molt, però amb aquestes tècniques d'aigua verda, de gestió de l'aigua blava i verda, en què utilitzes la pluja, la fas infiltrar millor, hi ha moltíssimes alternatives. Pots arribar a un rec de suport. Ara, no per un blat de moro de 5.000, però pots arribar a un rec de suport que a més és molt resilient. Si tu has cuidat l'estructura del sòl i aconsegueixes que l'aigua estigui ben absorbida, ben present, ben distribuïda, també hi ha tota una cosa d'orografia, etc. Hi ha truquets, per tal que realment pots guardar l'aigua per moltíssim de temps. Pot augmentar la CRAT o una disponibilitat que 6 vegades més. I a més, amb el canvi climàtic tens el problema també de les temperatures, saltos, humitat de l'aire, que a vegades és molt, fongs i plagues, moltíssim. I doncs el rec subsurficial o aquestes tècniques de no estar amb el degoteig disminueix també la humitat al costat de la planta, reduint bastant la incidència de fongs i problemes que estan derivades a la presència d'aigua a la superfície. I pot ser una tonteria com simplement no llaurar i no deixar la terra nua. Ja hem vist com una diferència abismal d'humitats. Ara, com deia, no són solucions màgiques que s'adapten a tot. Depèn també de la superfície que tens, del nivell de mecanització, de si tens sector de transformació per poder canviar de cultiu. Canviar de cultiu és com un canvi d'identitat de l'empresa. És molt complex. És demanar molt. Però en aquest sentit jo insistia de no pensar que són tonteries de hippies, perquè realment el sistema dominant que ha sigut canals i pantans és que està condenat. I pitjor, si tu has invertit, un dels teus variables allà era la necessitat d'inversió. Jo crec que la necessitat d'inversió, manteniment i operativitat d'una finca és una cosa que li dona caràcter, és com determina tot el... Sí, però això depèn de quines persones tenen temps disponible per a fer-ho o no, segons l'operativitat que tingui aquella explotació que estàs dissenyant. Clar, doncs s'ha de calibrar el tipus d'explotació amb les tipologies alternatives que et pots permetre. I no dic que no s'hagi de regar res, simplement que al model aquest massiu tenim pantans buits, ho sento. Una última cosa, i veureu. Mira, a més de muntar Proene, quan vaig tornar allà, vaig muntar una altra cosa que es diu Tossut Agroecologia Sostenible. Tinc 2 coses, estic a punt de morir-me. Però bueno, nosaltres fem oli, i jo l'any passat van tindre uns reconeixements, van fer el millor oli de la Comunitat Valenciana ecològic i el segon millor. I estem a dalt de la muntanya i tal.
Em refereixo de que si no diversificara, jo, sapiguem que tinc tot l'oli venut, hagués plantat oliveres, no? Pues ara en aquest moment estic plantant vinya, perquè penso que diversificar és l'únic camí per a poder afrontar qualsevol canvi. Sempre. Això per un costat. I segon, nosaltres practiquem una agricultura ecològica, però que va més enllà, és agroecològica, i aquest any ningú ha fet olives, però el territori està fundit, i jo n'he fet molt i tal, i clar, tots els meus companys, soc d'un col·lectiu, es diu Olis de Diani, són totes les muntanyes interiors d'Alacant, sempre em diuen, això com pot ser? I bueno, jo tiré 15.000 quilos de fems i no els considere, per hectàrea, i no els considere en cap moment com extraccions, sinó com aigua de melacs. Allí et responc a el que tu estàs venent com a aquesta agricultura de rec verd, de que quan plou el sol és capacitat, té la suficientment capacitat avui en dia de retindre en les seues arrels aigua disponible per als moments més delicats. I ara l'aigua no s'arriba i pots guanyar premis, etc. Vull dir, alternatives hi ha moltíssimes i cada cas és un món, cada lloc es pot adaptar una cosa, però bueno, que no res s'acaba obrint una aixeta o tancant una aixeta i res s'acaba a la barra al bar decidint si l'any que ve plantaràs cereal o plantaràs cepa que l'estan pagant cara. Amb aquestes paraules jo crec que tenim la propera xerrada d'aquest àmbit, sobre estructura del sòl i retenció d'aigua i tot això. Moltes gràcies. I anem a dinar. Aneu en el bar